VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. La Unió Esportiva Figueres tancava definitivament la temporada 2011-2012 amb l'amistós jugat a Vilatenim el passat divendres 22 davant del Chivas de Guadalajara, mexicà, amb qui va acabar perdent per 2-4. El primer temps es posava difícil amb 3 gols dels visitants, Fabián i Jesús Sánchez, i un desafortunat gol d'en pròpia porta d'Argi. Però el Figueres, que tornava a la represa amb un 11 ple de jugadors del filial i juvenil A, va prémer l'accelerador i va deixar maquillat el resultat amb un definitiu 2-4. No cal dir que la figura de Johan Cruyff, assessor de l'empresa que gestiona la parcel·la esportiva del Chivas, va causar molta curiositat entre els assistents.